Bon dia, som la Gisela Guitart i la Maria Ten. Actrius, creadores i supervivents del sector cultural. I esteu escoltant Nari Nan! Tercera temporada i se'ns acaben les idees de temàtiques. Socors, auxili. Així que li vaig preguntar a la convidada d'avui, així com qui no vol la cosa, si tenia preferència per alguna temàtica. I ella em va respondre que estava oberta a qualsevol, o sigui, mona, d'acord, com decidiu vosaltres, però que aquest però a mi m'interessava molt, que últimament li donava voltes al tema de la romantització dels processos d'assaig. I vaig pensar, hòstia, té món. No? Vaig dir, uau, no se'ns havia acudit o ens feia massa por parlar-ne. En fi. Sincerament, tinc tantes ganes de saber la seva opinió que jo deixo aquí l'entradeta i passem... No et vols mullar, Estic veient. Uau. Normalment aquí la Gisela Sí, fa els seus paràgrafs i veig que no es vol mullar. Converso amb la Maria. No, a veure, Maria, tu què en penses de la romantització d'assajos? No, és el teu apartat. És que jo crec... Nosaltres hem viscut molts assajos, però també hem viscut molts assajos no remunerats, llavors una mica quan podies, com podies, les hores que podies, amb tot l'amor del món de tothom per intentar que acabessin bé i no com aquella companyia que vas dir tu la temporada passada. Ah, no? Aquesta temporada... Bueno, no sé quan ho ha dit perquè ja ens hem perdut de gravació. Ha dit o dirà? Ha dit o dirà que una companyia es va dissoldre abans d'estrenar. Sí. Aquí ho deixo. En qualsevol cas, crec que la nostra convidada ha viscut, ha patit i ha gaudit molts més assajos que nosaltres, com per poder posar llum. A la foscor. Vinga, doncs passem al càsting. Tenim una actriu mallorquina, amant del sol i de les terrasses, que a l'acabar l'Institut del Teatre va decidir, conjuntament amb altres companys de classe, crear una companyia plena d'humor, de crítica, d'ironia, i així és com va néixer La Calòrica. Des de llavors han fet riure pràcticament tot Catalunya, i no només amb teatre, sinó també s'han passat al sector audiovisual, amb la sèrie Sala Polivalent, que encara podeu veure al 3CAT, si no l'heu vist, recupereu-la, que està allà penjada. Si passegéssim amb ella per Palma, segurament molta gent la saludaria dient-li Neus, i és que aquest és el nom del seu personatge a la sèrie d'IV3 Mai neva a la ciutat, on va interpretar una jove que es trobava en plena crisi dels 30. La que tinc jo. La que hem passat tots. Tranquil·la, Gisela. Aquesta temporada podrem tornar a gaudir de la brama del cérvol, però abans la podrem veure separada dels seus companys de companyia, cosa que ha passat més vegades, té vida més enllà de La Calòrica. Al Teatre Texas. A partir del 20 de novembre protagonitzarà conjuntament amb Ricard Ferrer Desaparellats, una història esbojarrada i tendra sobre l'amor i les segones oportunitats. Així que ara sí, molt bon dia, Esther López. Hola, què tal? Bon dia. Molt contenta de que estiguis aquí amb nosaltres. I primer de tot dir-vos que compartiu director, que com que sempre es parlen aquí les coses abans de que comencem a prémer el botó, Ja ho sabíem. ja estàveu parlant d'en Roc Esquius, que és director de Desaparellats i també és director de l'obra de la Gisela, que tornarà també aquesta temporada. Així que... Roc, t'estimem. Això no va dir, el podeu o criticar o dir-li paraules boniques. Ja li diré que escolti aquest episodi. Només per això. Ai. Doncs què? Passem a entre cametes, Anem entre cametes perquè tenim preguntes per l'Esther. Estàs preparada, Esther? Tinc por, però sí. No, entre cametes justament és una conversa... A veure, digue-ho tu, Gisela, que a veure quina paraula has posat. Entre cametes, una conversa distesa sobre tot allò que no es veu dalt de l'escenari. Cada dia li aniré canviant l'adjectiu, perquè la Maria va posar relaxada. Avui has posat distesa. Distesa. Molt bé. He de dir que he anat a sinònims. Distesa la tenia. Però per futurs capítols he anat a sinònims i hi haurà dies molt estranys. Jo aviso. A veure, Esther, ja que has escollit aquesta temàtica, quan em vas comentar que li donaves voltes al tema de romantitzar els assajos, a què et referies exactament?
Doncs em referia que aquests últims mesos que hem estat assajant la brama del cérvol i tal, m'he donat que estava patint com unes sensacions molt estranyes assajant, i he començat a parlar-ho perquè penso que no en parlem prou, els actors i les actrius, sobre els temes així en general que ens passen, i m'he anat trobant amb gent, amb companys que em deien sí, els assajos és terrible perquè se suposa que tu passes bé, que és la teva feina, per lo que has estat treballant com per anar a assajar, a presentar les obres, i realment són processos en els que a mi personalment penso, per què estic fent això? Vull dir, per què estic fent això? Després arriben els processos de fer funcions i dic, vale, que ho faig per això. Però que el moment de posar-me allà, penso que el moment de posar-te allà a començar un assaig és com el procés de dir, vale, ara ho faré malament. O sigui, és com obrir la porta a ho estic fent malament, i és repetir una cosa fent malament, en un moment en què tu estàs ultra, hiper, mega vulnerable i ensenyant una part de tu delicada. I de cop, si no estàs molt ben col·locada, això pot ser difícil. Jo crec que ho hem romantitzat perquè moltes persones, amb entrevistes o coses així, artistes, han dit justament el meu lloc preferit al món és estar en una sala d'assaig, és on passa tot. Però I jo pensava per dins, sí, jo a la sala d'assaig precisament, com l'escenari, vale. Però jo pensant en persones que ho han dit, crec que ho diuen sobretot persones tipus creadores o directores, saps? Que des de director estàs una mica... Tens els teus titelles, sí. Saps? I dir, i anem a provar això, anem a provar l'altre, anem a fer no sé què. Que crec que estàs en una posició que és veritat que potser com a direcció és xulíssim estar en una sala d'assaig. Bueno, perquè és més jugadora, no? Exacte. I l'actriu és més I la l'actriu peça. està més I després vulnerable. es giren les tornes. Exacte. Perquè els creadors i directors han de seure a veure com aquella gent mira la feina de l'actor, i llavors és el moment de veure si ho ha fet bé, no? Exacte. d'ells. Es gira, o elles. Sí, no, havia fet aquest com... Crec que sí. I en canvi l'actor o actriu, el dia d'estrena estàs cagat, però després estàs potser gaudint-ho. Sí, clar, amb després el ja ho públic gaudeixes. i tot. Sí. I el director també està com més, o directora, com que Sí. m'estan jutjant perquè és el meu espectacle, les crítiques se les carrega molt, de vegades la responsabilitat que ho dirigeix. Absolutament. Totalment. Llavors és Va sobre aquella persona. Perquè en els assajos, quines emocions se't poden despertar? Perquè has dit com, no?, les sensacions o que a vegades tens. Per començar, aquesta cosa de per què estic fent això, i té a veure també amb, no sé, amb aquelles veus internes que tens o amb aquella mirada externa de jutjar-te, que això és el primer que s'ha d'eliminar absolutament en una sala d'assaig, que està claríssim, no? Però que no és tan fàcil eliminar-ho, perquè al final és això, estàs completament oberta a ensenyant parts de tu, i potser les temàtiques que estàs tractant també parlen de tu, i potser estan dient alguna cosa i li estan dient al teu personatge, però a tu te't pot afectar també com a persona, perquè precisament t'hi veus molt reflectida o... És complicat. A mi em passa, en els assajos, que és com que és un esforç molt gran, no? De cop endinsar-te en allò i fer-ho i repetir-ho, i el que tu deies, no? De no ho estàs fent bé, però clar, és rebre els nos, intentar trencar-te el cap en com, i a vegades no és trencar-te el cap, és fer-ho, però dius, però fer-ho com? O sigui, no? Com totes les frases de menys és més, no sé, bueno, més organicitat, com diu, més blau, val. Més blau, m'encanta. m'encanta. Més blau. Bueno, com, a vegades, més Shakespeare. Més, bueno, que depèn. Que a vegades algú té molt algú al cap, molt concret, i tu és anar-ho trobant i anar buscant, però a vegades ja no saps ni on estàs buscant, perquè per allà ja has passat i tornes a anar-hi i dius... I a vegades penses, si ja he passat per aquí, m'has dit que no, i ara que sí... Ara sí, no, però és diferent. T'has de desprendre d'això. O quan tu penses, vale, ara crec que sí que ho he trobat, i et diuen, ara fatal. Val, i llavors quan tu et sents com, això no està funcionant, no està funcionant gens, i et diuen,
molt bé, és Aquí això. ja sí que- Com que és això? No m'hi he quedat, perquè per mi això no era. No? A on he d'anar? També això té a veure amb com de diferent La visió externa és de la l'internet. visió externa de dins. Com, per exemple, amb les pauses, també de que a dins et sembla una eternitat i a fora és com, això no és una pausa, has estat una mil·lèsima de segon. No, això ho dic per les oients si no han estat mai dins, Sí. que és un exemple clar, però això amb milions de coses, no? Que des Sí. de fora veus unes coses que des de dins no ho notes. I des de dins de la pròpia companyia, que ara ja és com que nosaltres ja confiem a dir, val, si veus que ho estic fent massa ràpid, aquesta pausa, avisa'm i ja faré com tu em dius una mica, perquè te n'adones també de les altres que dius, però si va a machete i aquí ha d'haver una mica més d'espai, i li ha dit el director i igualment, no, és que se'n fa molt llarg. No s'està fent llarg a ningú, només a la persona. Sí. Però jo deia allò d'abans de l'esforç perquè jo, per exemple, soc una persona que no sóc de dolç. No sóc de dolços. Ara la Maria potser farà una cara rara. Només, sí? Val, només quan estic gestionant subvencions, Això anava a dir, amb subvencions, sí. Ho entenc. els nervis, sí, l'esforç, necessito l'esforç, i un com reforç positiu, val? I després, clar, les meves companyes de la companyia diran com que no t'agrada el dolç? Però si sempre menges filipinos blancs... Val, passa una cosa, que quan jo vaig a un assaig, que normalment per horaris o el que sigui és tard, i ha sigut tot un dia d'altres curros, de cop m'he de posar allà, que probablement això no anirà bé, o sigui, probablement no anirà bé fins que s'estreni i hagi passat una setmana. Sí. Llavors, és com que necessito energia i un reforç positiu. I jo només menjo filipinos blancs quan tinc assajos. Ho puc entendre. No tots els assajos, però quan tinc assajos. Perquè és com un xute i va, anem. Els assajos de la calòrica, tu no saps com són aquelles taules De menjar. Sí, clar, la calòrica i les... Ah, ve d'aquí el nom? Sí. M'encanta. És la versió extraoficial, que ja la vam destapar fa anys, de dir, sí, ens agrada menjar. Calories. I sí, qui no fa un pastís fa una tarta i qui no porta uns croissants i... És que es necessita energia ràpida. Sí, és així. I Una pujada de nosaltres ho practiquem bastant, això, a la sala d'assaig. És necessari. A més, ara estàveu comentant també que els assajos, per exemple, has comentat que havies sortit abans d'un assaig en arribar, de vegades hi ha assajos molt llargs. Quan és el màxim? T'ho pregunto tu també, Gisela, no només a l'Ester. Quantes hores màximes us heu passat assajant? Uf. És que em guanya la carrerilla segur, jo crec que 4. 4? Com a màxim? Bueno, hi ha hagut dies... No, perdona, hi ha hagut dies que s'ha fet matí-tarda, doncs llavors unes 6 o 7. Però amb una parada de dinada... Mira quina cara. Digues quantes hores t'has passat assajant. Home, jo amb la calòrica assagem moltes hores. Vull dir... Però què ens hem d'imaginar quan dius moltes? Aviam, 6 hores és lo normal. Normal. Si després anem una mica més apretats i hem de fer més hores, les fem. Però vull dir, 4 hores jo crec que no he assajat mai. Jo he estat amb diferents... Però No sé si això és de la calòrica? Això és de la calòrica i jo ara, per exemple, que estic assajant desaparellats i penso, bueno, jo tiraria més hores, però a la vegada també cada projecte necessita el que necessita. Potser, o sigui, anem muntant superbé amb en Roc i superràpid. És cada dia d'assaig és un passe de tot el que es té. Sí. I llavors I obrim arribes melons exacte. que són de moltíssimes pàgines i s'acompleixen els Timings. objectius i dius, vale, perquè hem d'estar aquí 5 hores i amb 3 hores i mitja ja ho hem fet. I és com, amigo. Clar, és que jo he estat en diferents companyies i sempre ha sigut o de regidora o d'actriu o del que sigui, però han sigut 4 hores. I si hi ha És que hagut 4 hores a mi dia... em sembla poc, també. Però perquè tu amb les fugitives ho condenseu tot en un dia perquè és complicat trobar-vos. Això sí. Clar, però si jo et dic 4 hores cada Però dic dia... que en general jo crec que... No? Quan tens un contracte, per exemple, d'algun lloc baixit, a 4 vegades hores. també són 6 hores. O sigui, els cops que he cobrat d'assajos, 4 hores. Ostres. A sobre, saps? No, me sembla bé, perquè a part quan surts de l'assaig has d'estudiar-te el text i fer feina tu individual a casa. Que han de preparar les classes i tot això, tu també has de repassar, has d'implementar tot allò que has anat
Clar, però ara entenc, per exemple, ara amb la meva companyia que estem començant un nou projecte que estrenem al març, es va posar en debat quantes hores fer d'assaig i jo flipava perquè la Júlia, que ha treballat en un projecte a Le Congrès Mashpa, coses de traducció, francès, una crac, deia, però és que són molt poques hores, Com es fan moltes hores d'assaig. I jo, Júlia, perquè has treballat amb la calòrica, però no. Jo crec que no. Pot ser, però és veritat que els projectes de la calòrica sempre tenen com petits reptes per nosaltres que fa que necessitem unes hores per, jo què sé, amb la Júlia, el francès. I clar, i hores i classes extres amb ella. Vull dir, fora d'assaig. Després havíem de ballar vals. Pues les hores tal, a ballar vals. I l'obra també duren més hores que les que duren les obres de la meva companyia i són com que s'han d'entendre molt, molt bé. No són fàcils d'entendre a primera, no. com per poder abordar. O a priori la llegeixes i dius, vale, això es muntarà així. No passa molt, això, amb les obres de la calòrica. Sempre hi ha com una recerca de com podem fer això, o sempre et poses a la sala d'assaig amb reptes de dir, això no sé com ho farem, haurem d'investigar. I clar, en 4 hores no investigues. No, en 4 hores vas a muntar. Clar. I per això jo crec que estic tan cansada. Però ara has dit que, per exemple, la Brama ja l'heu estrenat. Igualment, malgrat que ja estigui estrenada, continuen siguent moltes hores d'assaig? Per la gira, no? Bueno, ara hem assajat 2 dies per la gira, Val. però no... Quantes hores? 2 dies, 12 hores? No, aviam, hem fet dos dies de 10, 11, 12, de 5 hores o així. Sí. Val. Però sí, però l'obra en si ja quan dura? 1 hora 50? Sí. Vull dir que al final... Sí, vulguis que no... Per fer un passe, notes... I has de repassar segons quines escenes perquè són molt difícils. I són molt de text així que a la que la lies torna a repassar i passa. Sí, és que són complicades, també s'entén. Mira, ara que estàvem parlant de la companyia i a l'hora dels assajos que estàs fent de Desaparellats, si poguessis decidir, en plan, només faig una de les coses, treballaries sempre amb la companyia o fora de la companyia? Uau! Quan te sents més com relaxada o així? Perquè, clar... Home, és que... Relaxada mai. Val. Això per començar. No, perquè de vegades quan és la teva companyia, a part de fer d'actriu, fas com més coses, no? En aquest sentit t'ho deia. Sí, però també m'agrada. Val. Vull dir, a mi m'agrada fer les coses de la companyia i fa uns anys que ja hem deixat anar certes feines que ja no les fem i tenim una productora i tenim un cap tècnic i vull dir que... Heu pogut anar derivant. Déu-n'hi-do la feina de sobre que ens hem tret perquè no era la nostra feina i no la sabíem fer igual de bé que la fa una productora i un cap tècnic, evidentment. Però hi ha petites coses que ens hem quedat que a mi m'agraden. Vull dir, a mi m'agrada fer els pagaments, a mi m'agrada portar coses de comptabilitat. Em fa feliç també de cop una miqueta de feina d'oficina. No fa feliç, no? A mi no. Jo porto fatal la comptabilitat. Jo si la cobro, sí. Jo no la cobro. Però si l'he de fer, com, a part de tot l'horari, trobar hores a les 12 de la nit, com, saps? Per gestionar segons què. Ho entenc perfectament. És veritat que, jo què sé, si fem un projecte nou, aquella comptabilitat la porta la Roser, que és la nostra productora. Però hi ha com petites coses que jo em resisteixo a deixar perquè m'agraden, perquè m'agrada posar-me la música i fer aquella feina i trobo aquells moments. És com cuinar. Crec que també és en el sentit de pots decidir si fer-la o no, no? Que podries no fer-la. Home, crec que no, perquè en aquest cas no podríem pagar tant perquè, clar, tu pagues unes hores de feina. Clar, sí. Però, clar, si pagues més... O sigui, també el dinero és el que és. Pensava que de calòrica teníeu molts diners. Ojalà! Tant de bo, sí, però, bueno, vull dir, som uns privilegiats i ens ho hem currat i ha sonat la flauta, però
que va, no tenim triennals, no tenim aquestes coses que tenen les companyies de veritat. Bueno, companyies, clar, de però veritat. triennals és perquè tenen companyies que tenen un teatre, potser. No, perquè són empresa, senzillament. No som I pots empresa, optar- la no. Calòrica? Seguiu sent associació sense ànim de lucre? Això és maco. Això és maco. No, és que No, és que és horrible, complicat. les reunions que fem parlant d'aquest tema, portem a lo millor 8 anys parlant-ne, i és com que no acabem de fer la passa i l'hem de fer en algun moment, però no sabem cap a on, ni cap a què, ni... Però és que també fa por passar a empresa. És que ser actor i actriu de vegades has de ser també empresari, coses que no toquen, però sí et toquen. És que no sabem sota quin paraigües, perquè Exacte. aquest no funciona, aquest altre Ja. tampoc. És que és complicat. Bueno, ho anireu trobant. Ja ho trobareu. La qüestió és que porteu 15 anys de companyia. Sí. Mitja vida. Segur que teniu una pila d'anècdotes. Sí. Alguna que ens puguis compartir entre cametes. No sé, és que totes i cap, no se'm ve així cap al cap que sigui molt remarcable, però és que 15 anys de les mateixes persones donen No hi ha per res moltes que et vingui en històries, ment. vull dir... De cop el blanc, el blancazo aquest de... Sí. No sé què podria Algú explicar. d'assajos, potser, justament del que parlàvem abans. Algun assaig trambòlic, algun assaig o molt dur, alguna cosa que recordis especialment. Bueno, recordo com quan estaven creant els ocells, que ens Gran van obra. ficar per primera vegada a fer com, abans de tenir res clar, com un stage de 3 setmanes de fer improvisacions i coses així. I va ser un desastre. Que tot allò que va sorgir va ser com, vale, almenys sabem el que no volem fer. I totes O sigui- les 3 setmanes es van llançar a la paperera. Sí, però o sigui, va haver moments de ballar amb voguing d'una manera que quan no sabíem fer res de... Bueno, tampoc sabem ballar voguing, però per sala polivalent ens van preparar. Però jo què sé, hi ha unes fotos que si un dia poguessin sortir a la llum, perquè és com mig amb pilotes, amb cadenes i... Bueno, unes coses que jo penso, quina vergonya. Això ha de sortir quan feu 20 anys. Algo així, no? Alguna Buah, cosa és així que han fa de sortir. molta vergonya. Sí, fa molta vergonya. És divertit, però fa molta vergonya. I va ser divertit viure aquelles setmanes com per dir, vaya basura que hem fet. Però totes ho veu tenir clar, de... Sí, Això és una sí. merda. O sigui, és que era com llançar-te al buit de què fem? Vinga, doncs anem a fer improvisacions de que som ocells, que no sé què. Vale, doncs ara farem una improvisació de... Perquè creeu així? Em pensava que en Joan Llago... Clar, és que no creem així. Vam intentar fer una cosa nova i va ser... Però què estem fent? Si nosaltres no fem això. I va ser divertit veure que, val, doncs aquest procés no ens funciona, almenys de moment. Seguim amb el que teníem, que aquí hi havia un idioma que ens trobàvem i ens enteníem. O sigui, com funciona la Calòrica, aleshores, a l'hora d'escollir un projecte? Decideix el Joan Llago, el dramaturg, o és consensuat en companyia? Hi ha com unes reunions durant un temps de portar idees, de parlar sobre què ens està passant, què ens atravessa, de què volem parlar, i durant aquelles setmanes, o si per exemple a vegades ha sigut un quadre o un llibre o aportar un material que en aquell moment doncs, et neguiteja. I a partir d'aquí es va fent com una selecció natural de dir, val, aquest tema està molt a sobre la taula, aquest tema es repeteix, o aquest tema anem cap aquí però sempre acaba tornant, i veiem que realment volem parlar d'això, i a partir d'aquí és quina forma i quins personatges hi surten, quines històries es poden explicar. Això ho decidiu encara entre tots, Sí, els personatges i i fem tu? com una escaleta, i llavors en Joan Llago se'n va escriure aquesta obra. Se'n va. Se'n va escriure ell i en comunicació amb l'Irra per qualsevol dubte que tingui així i fins i tot si sorgeix de cop ens diu fem una reunió que m'està passant una cosa i us la vull explicar i és com anava cap aquí però he girat cap aquí i torno cap allà, què us sembla? Pues genial, pa'lante. I hi ha un dia que ve amb un text i fem com una primera lectura i acabem com de tancar coses
I després tenim en Joan Llago a la sala d'assaig, que si dramaturgo delivery, que qualsevol cosa és com... Joan, què això? I et ven propostes, i et ve... Sí, no que sé, un va luxe. canviant, també. Escriptura en directe allà. Sí, clar, perquè tu li dius, veus que això no em surt com orgànic, com no sé... Sí, prova de dir això en comptes d'allò. Que guai. Molt bé. guai. Això és És molt genial, guai, és quan molt pot guai. passar això que no has de dir, perquè és diferent escrit, no?, que quan ho aixeques i li poses veu. Sí, sí, és Ah, molt doncs guai. no sabia, em pensava que en Joan Llago venia amb aquest text, no sabia que ja s'emportava com uns deures, no? Com volem que parli d'això amb aquests personatges, Sí. amb aquest no sé què. Sí, bueno, evidentment, clar, ell Després moltes fa i desfà, idees, no? clar, sí, moltes idees són seves en el sentit de grans temes, d'històries, de personatges. Vull dir que no és que nosaltres llancem tot, és ell també amb un pes molt gran. I jo tinc una pregunta, perquè tu surts de l'itinerant de teatre físic visual o m'ho estic patillant? Sí, sí, sí. I ara això, com ho adaptes? O hi ha alguna d'això quan actues, en les obres que fas? Doncs suposo que hi haurà alguna cosa, perquè clar, a l'haver tingut aquesta formació hi ha coses que les integres sense saber. Jo recordo que quan feia mimo corporal dramàtico pensava això per què em servirà? Doncs pues sí serveix. I no te n'adones i sí serveix, com de construcció de personatges des d'un lloc més físic i tal. Però a l'haver estat o sigui, jo no me'n penedeixo gens d'haver fet aquest itinerari, però sí que al principi em va costar molt treure'm aquesta cosa de tu no eres de texto, saps? Sí, és una mica classista, però sí, és veritat. Passa. Passa molt. Crec que sí. Sí. I ara, doncs mira, quasi que se m'havia oblidat. Exacte. Sí, has demostrat que sí que eres de texto, de físic i de tot. Bueno, sí, també a l'haver fet la feíssima enfermedad y muy triste muerte, que el meu personatge era un personatge mut. I clar, a mi em Era va físic, encantar. no? Sí, a mi em va encantar poder fer això i de cop ensenyar que els personatges poden parlar sense parlar. Bueno, també suposo que t'ha ajudat molt en les fisicalitats, que al final la calòrica, no?, entre els ocells, l'econgre, com sempre hi ha unes fisicalitats molt... Sí, concretes. i a més amb diversos personatges dins una mateixa obra, que això també... Déu-n'hi-do. Sí. Sí. Necessites jugar amb diferents veus, però també amb diferents cossos. Sí. Exacte. Sí, sí. Ai, els assajos. Vinga, va, passem als jocs. Som-hi. A veure, tenim 2 jocs. El primer es diu Per amor a l'art. I veig que el tinc inacabat. Està molt bé. T'ajudarem. Anar anant. Anar fent. Et donem 3 opcions, val? I tu has de dir quina faries per amor a l'art, quina faries pagant tu i quina no faries ni que et paguessin. Val? I té a veure amb assajos. D'acord. La primera és fer immersió assagística, tipus colònies, el que tu has dit de 3 setmanes, Estage, però... rotllo així. Sí, un estatge de 2 mesos, però de... Has posat 2 mesos sencers. 2 mesos sencers. És el que s'assaja una obra. Intens. Però, Sí, però 2 tipus mesos colònies, sencers, eh? vivint allà fent de 8 del matí a 22 de la nit, com si estiguessis estudiant pel MIR. Sí. Però en comptes de 6 mesos, 2, vale? Això. No de jijijajàs, eh? No, no, no. D'assajos, Sí, sí, de pencar. sí. Sí, sí, sí. La segona proposta que tinc. Estrenar sense assajar, només havent fet 2 lectures de guió amb tot l'equip. Amb molt de reforç positiu. Et ve el roc i et diu, això ja ho tenim. Val? I vinga. I anem a fer desaparellats. I la tercera opció, Gerard, m'ajudes? Hauria de ser algú menys greu? No, no, tot ha de ser greu. Tot ha de ser greu. Clar, ja em coneixes. Assajar moltíssim no pot ser falta, però sense colònies. Assajar, tipus, 10 anys la mateixa obra. M'encanta, m'encanta. Una obra que, això, que, Com la que és pel·lícula- com assages com i la pel·lícula assages. aquella de Boyhood. Mai arriba a l'estrena. Algo La així. pel·lícula aquella de Boyhood que van gravar durant 12 anys, doncs durant 10 anys o 12 Estàs anys assajant. estàs assajant una obra que s'estrenarà d'aquí 10 anys. Però la faràs un dia. Molt bé. Vale, ja ho sé. Treballa en equip. Aquesta opció ni que m'em... Ni que et paguessin, eh? No. Mai a No. la vida. Perquè necessites que s'acabin en algun moment els assajos. Home, 10 anys És que és assajant el moltíssim. mateix. És heavy, eh? Però Si trobant 10 coses anys la diferents. gent ja no aguanta ni fent una obra cobrant un paston. Tu pensa-ho, totes aquestes que surten a Upadans i aquestes sèries, que és un tant de pasta i no volen estar 10 anys fent
allò El que és mateix, diferent. I Perquè tenen capítols diferents, sí. Ah, vale. Clar, la sèrie. Vale. Això, Descartáis. Segur que no. Jo pagaria per les colònies. Bueno, s'acostuma a pagar per les colònies. Està bé. Jo, és que m'encantaria, vaja, molt. I la que queda, Per amor a l'art, estrenaria sense assajar. sí, però perquè pagaria per les colònies. O sigui, perquè és el més desitjat. T'agraden les colònies. De cop tancar-te 2 mesos i preparar-te per una obra... Ja, en veritat, et quedes molt dins. Sí. Jo és penso guai. que si això passa és perquè és un repte ultra gran. I llavors, això vol dir que, jo què sé, per exemple, que fos ultra físic i que haguessin de fer de 8 a 3 físic i... Com córrer i una hora- coses sí, així, Sí, sí, vols com dir? preparar-te Oh. molt. Molaria. Això molaria molt. Sí. Doncs podem passar al segon joc. Vinga, el L'expliques, segon Maria? joc és una novetat d'aquesta tercera temporada. Hauràs d'escollir una carta. I un cop la tinguis, ens l'ensenyaràs i l'ensenyaràs a la càmera també, a les nostres Però jo oients. no la miro. Sí, tu la mires bé, l'observes bé. Que no porto ulleres. I llavors... Ah, Ja estic Vols així, que te la descrivim? No, estic... Vale. Llavors tiraràs un dau, també. Llavors, si el número Ensenya-la, surt parell... ensenya-la. A veure com és. Ah, uau. I xula, M'agrada. Molt. La gent és creativa, Ara tiraràs un dau. Si et surt un número parell, hauràs de crear a partir d'aquesta carta una sinopsi d'una obra. Si surt el número senar, un espai sonor o banda sonora. I si surt el número 6, que és el número guanyador, només tan sols dir el títol de com es diria aquesta obra que tindria aquest cartell. En català es diu senar? O es diu imparell? Les dues, són correctes. Ah, molt bé. Meu opinió. No ho sé. I en mallorquí? Imperoi. Imparell. Ens Que agrada. bonic, m'encanta. Vale, però una cosa... Tira el dau i et direm què és. No però la banda sonora he de cantar... O, Si o surt, sons. pot ser espai sonor. Imparell. He sortit la Ha banda sonora. Imperoi. Imparell. Pot ser... Número 3. el son, l'espai sonor que hi ha, banda sonor, el que vulguis. No ha de... No. A veure, l'ensenyarem a càmera i així tu li podràs Sí. posar el so. Ah, m'encanta. No donem gaudís aquest any, que abans dèiem el Gaudí a la més creativa, pot ser el primer que et passi pel cap. Però clar, no la veu, pobra. M'encanta! Bravo! M'ha encantat! Estupendíssim. Ara ja ho pots Super. utilitzar per la teva nova obra amb la calòrica. Ai, saps què podríem fer? Regalar-los les targetes. Sí, anda, que és I un així de joc. record. No? És com un regal. En parlem després. Una fotocòpia, vale? Proseguim. Ai, va, ara sí, després d'aquesta fantàstica banda sonora, hem arribat al final. Moltíssimes gràcies, Esther, per haver format part d'Anarinant. Recordeu que la podreu trobar a l'Espai Texas amb Desaparellats a partir del 20 de novembre. No us la perdeu. I més endavant, amb la Calòrica, al Teatre Poliorama estareu Sí, aquest any. correcte. Amb la brama del cèrvol. Ara sí, el pròxim episodi més i millor. I fins llavors, ens veiem a Platea!